Nous cursos d'arts marcials al Centre Esportiu de Sant Julià de Lòria. Kobudo. Els dimecres de 8:45 del vespre fins a les 10 per 25 euros mensuals. Bato Jutsu. Els dilluns i dijous de 8:45 del vespre fins a les 10 per 45 euros mensuals. Cursos per edats a partir dels 15 anys. Més informació al telèfon 376 743 700.